Avui fem un acte electoral, el fem aquí, en un indret que jo crec que és extraordinari, en un espai emblemàtic. Aquí és veritat, aquí sota, sembla mentida, tenim la biblioteca Joan Maragall. Com que estem en ple període electoral, jo ja començo pel broc gros. Escolta, necessitem un govern fort i, per tant, necessito que molta gent voti Convergència i Unió i voti Xavier Trias. I apel·lem i demanem que es concentri el vot. Apel·lem a que es concentri el vot. Què volem ser? Una ciutat de cultura, una ciutat de coneixement, una ciutat de creativitat, una ciutat d'innovació i una ciutat de benestar. Això és el que volem ser i pel que volem ser coneguts en el món. Però aquest districte, a més, té una concentració de coneixement molt important. Jo sempre dic que l'altra aposta per suprimir les desigualtats, una és treball, l'altra és habitatge, la tercera és educació. L'educació trenca les barreres, però l'educació és bàsica, a nivell de l'escola, també les universitats, i aquest districte té una gran força amb el tema del coneixement, perquè té, és veritat, escoles, universitat, té la suficientment força per dir que és un autèntic districte del coneixement. I el que no pot ser que un districte de coneixement no entengui que una de les seves forces també és empresa. I amb això acabaré. Nosaltres necessitem que les universitats, les escoles, la formació de la gent baixi íntimament lligada amb les empreses. Aquesta és la revolució. Si no es fa això, estàs a segona divisió. Aquesta ciutat, ara, és veritat que molts fills nostres se'n van a viure fora. Veritat. Però també és veritat que aquesta ciutat ara genera que molta gent de fora ve a viure aquí. Perquè tenim recerca, perquè tenim innovació, perquè tenim capacitat de ser atractius. No podrem governar si no tenim un govern fort. I hem de ser capaços de treure un magnífic resultat que ens permeti una cosa que ja us dic que faré. Oferir que algú entri al govern amb nosaltres per poder governar. Tots vosaltres coneixeu gent i vosaltres sou la gent que podeu fer aquesta crida a la gent dient, escolta, anem a votar, anem a treure un gran resultat, anem a permetre que aquesta ciutat puguem governar pel bé de tots, allargarem la mà a tothom, buscarem la manera de col·laborar i farem una ciutat que sigui sobretot i per sobre de totes les coses una ciutat de tots i una ciutat de benestar. Moltes gràcies.